Doncs, com us deia, jo soc la Judit Fullana, soc la coordinadora d'aquest màster. Llavors, la meva idea avui, per aquesta presentació, és fer he preparat una mica de presentació per anar seguint un fil i que pugueu també anar veient els aspectes més importants, i després, a l'estona que quedi, podeu fer totes les preguntes que vulgueu, comentaris, dubtes que hagin quedat, i també li podeu fer aquestes preguntes a la Sònia, que és, com us deia també, l'estudiant de màster que s'ha ofert per acompanyar-me per poder estar en aquesta presentació i perquè vosaltres podeu fer les preguntes en ella, que potser a partir de la seva experiència us pot donar una visió complementària o diferent de la que us pugui donar jo com a coordinadora. Primer de tot, que això no ho he dit, però us ho he dit per escrit, però no ho he dit oralment, benvinguts totes i tots en aquesta presentació. I intentaré donar-vos la informació bàsica perquè us feu una idea de com funciona el màster i quins són els seus continguts, i a partir d'aquí les preguntes que vosaltres necessiteu i aclariments que necessiteu. Ara el que faré és compartir pantalla perquè veieu la presentació i ho vaig comentant, d'acord? No serà molt llarga, ja veureu que farem força via, però en tot cas he intentat seleccionar els aspectes més importants. A veure, la presentació està en castellà perquè tampoc sabia qui vindria a la presentació, si podia haver-hi algú d'algun lloc, que no ho sé de fet, si algú de vosaltres és de fora de Catalunya. Llavors la presentació l'he fet en castellà, però jo aniré parlant en català. Si algú no ho entén o necessita algun aclariment, m'ho dieu i jo ho fem, d'acord? A veure, el màster, com us dèiem, és el màster d'atenció a la diversitat en una educació inclusiva. És un màster que és oficial, té 30 places en cada curs i és un màster de 60 crèdits, que és la quantitat de crèdits que té un curs universitari, amb crèdits ECTS. Les classes es fan en català, bàsicament. Posem espanyol també perquè si hi ha algun estudiant que, com hem tingut aquests anys, que és d'Amèrica Llatina o d'altres llocs d'Espanya, el que fem és adaptar les classes i fer-les en castellà, si més no, durant els primers mesos, per ajudar a la persona i donem tot el suport perquè pugui anar incorporant-se als estudis. La distribució, això ho veurem més detall més endavant. Uns crèdits són obligatoris, hi ha uns optatius, hi ha unes pràctiques i un treball de fi de màster, com tots els màsters o com la majoria de màsters. L'objectiu, quin seria? L'objectiu és que oferir una formació que bàsicament centrada en el que és l'educació inclusiva, entendre què és l'educació inclusiva i també donar eines per treballar des d'aquesta perspectiva, de manera que els professionals que us formeu pugueu actuar com a agents de canvi, promotors d'accions per desenvolupar en diferents tipus de serveis, de centres educatius, el que és l'educació inclusiva. Des del màster entenem que l'escola no és només un àmbit o no és un servei exclusiu per treballar l'educació inclusiva, sinó que hi ha altres entorns, la família, la comunitat, els serveis postescolars, que són els que també han de contribuir en aquest desenvolupament, tot i que el màster s'organitza i està bastant centrat en el que és l'escola, el treball que es pot fer des d'aquesta institució. Ja dic, sense oblidar els altres àmbits. Ho anirem veient mica en mica. Quins són els objectius? Doncs bé, com us deia, treballar tot el que és la temàtica de l'educació inclusiva, des de l'aspecte més teòric fins també a l'aspecte més pràctic, veure quins són els reptes de l'educació inclusiva, el que implica actualment, situar-nos en l'àmbit legislatiu i també oferir als estudiants coneixements, habilitats, per promoure l'aprenentatge de tots els alumnes, de tots els estudiants, de tots els alumnes, sobretot de primària i de secundària, que s'aprengui a donar recursos perquè es puguin desenvolupar uns contextos d'ensenyament-aprenentatge que reconeguin el valor de la diversitat
i també desenvolupar suports per atendre aquesta diversitat. Finalment, també hi ha un altre objectiu que és el treball dels mètodes de recerca, sempre també emmarcats en l'àmbit de l'educació inclusiva, però és una part que hem de fer també perquè el màster, ja us ho comentaré després, també dona accés al doctorat i, per tant, un requisit que tenen aquest tipus de màsters és que hi ha d'haver un bloc relacionat amb metodologia de recerca. Això seria una mica els objectius. Us he volgut explicar ara una mica el que són les sortides professionals, perquè suposo que també us interessa saber, després del màster, una mica què passa. La Sònia, tot just acaba ara, per tant, ella tampoc no sap què passa, però sí que us puc donar ara algunes dades d'un petit treball, d'una enquesta d'inserció laboral que hem estat fent ara aquest any en els graduats. Llavors, ara us explico primer quines són les possibles sortides i després us dono una mica aquestes dades per emmarcar, perquè si teniu una mica de curiositat sobre això. Les sortides professionals, clar, són, aquí us he posat, per una banda, tot el que és l'educació infantil i primària. Poden ser aules d'acollida, tot el que serien les CIEI, els suports intensius a l'escolarització inclusiva, són aquestes unitats, no serien ben bé unitats, però encara funcionen com a tals, que estan en centres de primària, també a secundària, per atendre alumnes amb més necessitats educatives o més necessitats de suport educatiu, i el que serien les places amb perfil d'atenció a la diversitat, que són places que no són específicament d'educació especial, però que les escoles poden determinar que necessiten un professor de l'àrea de matemàtiques, però que tingui un perfil d'atenció a la diversitat, per exemple. Això ho defineixen les escoles. I després en centres d'educació especial i en centres d'educació secundària, això seria un primer bloc, seria dintre de l'àmbit de l'escola, però aquí heu de tenir en compte que per poder accedir, perquè no hi hagi cap confusió, això ho heu de tenir molt clar, us he posat aquí un avís, sempre que hi hagi, que vosaltres tingueu la titulació prèvia que es necessita per accedir a aquests nivells educatius, és a dir, si no ets mestre, si no ets professor d'educació secundària, no pots accedir en aquestes places. O sigui, prèviament has de tenir la formació d'educació infantil o primària. Llavors direu, llavors el màster per què serveix? Doncs evidentment el màster serveix per aprofundir justament en el tema de l'atenció a la diversitat i l'educació inclusiva. El que sí que us puc dir és que el Departament d'Educació de la Generalitat el que fa és reconèixer aquest màster com un mèrit per accedir a la borsa de treball de les places vinculades encara s'anomena pedagogia terapèutica, o encara ells ho anomenen pedagogia terapèutica, que seria una mica el que són les mestres d'educació especial. Per tant, sí que hi ha un reconeixement per part del Departament d'Educació per entrar a les borses de treball, les estudiants que tenen tenien el grau d'educació infantil i primària i ja després han fet el màster, doncs diguem que a nivell de llistes del Departament d'Ensenyament han pogut, un cop han tingut el màster acabat, ja han pogut presentar el resguard del títol o el títol, doncs han pogut passar a altres, han avançat números, diguéssim, que és la manera com ho expliquen ells. Una mica el mateix en el cas dels instituts de secundària. Això és un mèrit que, si de cas, ha de reconèixer el Departament d'Ensenyament, el que reconeix el Departament d'Ensenyament, però en el cas d'infantil i primària sí que està més regulat, en el cas de secundària, doncs, depèn una mica de la valoració que es faci. Però ho posem perquè també hem tingut estudiants que han fet primer el màster de secundària i després han fet aquest màster. Poquets, però n'hem tingut algun. A part de l'escola, a part de l'àmbit escolar, també es pot treballar en altres àmbits. Com que el màster dona accés a titulats, graduats d'educació infantil, d'educació primària, d'educació social, de treball social i de pedagogia, i també de psicologia, si s'ha fet psicologia de l'educació, doncs dona accés a una diversitat de titulació, o sigui, es pot admetre estudiants des d'aquestes diferents procedències. El que passa que, per tant, els que no venen de l'àmbit d'educació infantil ni primària, doncs poden treballar també en altres llocs que no són a l'àmbit escolar. I aquí sí que, per exemple, us hem posat que són el treball en centres, serveis i institucions que donen suport a persones amb discapacitat,
Hi ha associacions, hi ha entitats que treballen amb persones adultes amb discapacitat intel·lectual especialment, amb autisme, per exemple, i després hi hauria tot un altre àmbit, una miqueta més inespecífic, que seria tot els programes que puguin sortir, programes de formació en l'àmbit municipal, en l'àmbit local, sempre que vagin destinats a la promoció i del que és l'educació inclusiva en l'àmbit de la infància i la joventut, perquè el màster s'enfoca molt en aquest àmbit, que és la infància i la joventut, els joves adults, però en aquesta franja d'edat. És a dir, que tot i que alguna cosa es veu en relació a serveis que hi ha després de l'escola, després de l'educació primària i l'educació secundària, i també, per tant, s'obre, com us deia al principi, una mica la perspectiva i no ens centrem única i exclusivament en parlar només i estrictament de l'escola. Aquí ara teniu una mica les dades que us deia de l'enquesta d'inserció laboral que hem fet darrerament, perquè us feu una idea, han respost un 30% dels titulats de moment, encara estem en marxa, de tots els que s'han titulat aquests anys. Bé, veieu una mica aquí les dades, el 84% estan treballant actualment, el 70% van trobar feina abans d'un any, després d'acabar el màster, el 84% valora, en una escala de l'1 al 10, doncs, entre 7 i 10, la utilitat que té aquest màster o la formació que ha rebut en aquest màster per la seva feina actual. La majoria, quasi bé un 85%, diuen que tornarien a escollir aquest màster i que el farien, el tornarien a fer a l'UDG. Una mica per donar-vos algunes dades, que us feu una idea del tema inserció laboral. Bé, és important, encara que la inserció laboral moltes vegades ve per la titulació prèvia, perquè ets treballador social, educador social o mestre, però que el fet que la majoria valorin que és útil la formació que han rebut al màster, jo pensava que era una dada que us podia interessar. El màster, a més, dona accés al doctorat, no és una sortida pròpiament professional, però sí que és una sortida, en aquest cas de formació. Ara aquí no tenim temps de parlar del doctorat, però alguns estudiants que han fet el màster després han continuat fent estudis de doctorat, fent la tesi doctoral, sigui a través d'una beca o sigui que estan treballant i han decidit igualment continuar la formació, però en lloc de continuar-la fent o participant en un altre curs de formació a la universitat o fora de la universitat, han decidit fer-ho a través de dur a terme un projecte d'investigació, tutoritzat, evidentment, com és una tesi doctoral, i per tant és una altra opció que heu de tenir present. Els màsters oficials donen accés al doctorat. Els màsters que no són oficials no donen accés al doctorat. Per tant, quan mireu els màsters, fixeu-vos sobretot si us diu que és oficial o no, si és que teniu intenció o la intenció o us heu plantejat alguna vegada la possibilitat de continuar estudis de doctorat. El calendari del curs. Ja anem a les coses una mica més pràctiques. El curs, el calendari és a l'octubre, comença a l'octubre, aquest any que ve concretament començarem el dia 5 d'octubre, i dura fins al mes de juny el curs, o bé el setembre, en funció de quan es presenti el treball de final de màster. Abans dèiem, la Sònia acabarà ara el mes de juny, però hi ha altres companys seus que han decidit que presentaran el treball al setembre, i és una altra opció. O sigui que hi ha una sola opció de presentar el treball, però es pot escollir entre juny i setembre. El 80% de la docència, això ja us estic dient, no són dades generals, sinó que ja és concret, és a dir, ja estic parlant del curs que ve. El 80% serà presencial i hi haurà un 20%, més o menys, que seran classes que es faran presencials, però que es faran a través de videoconferència, telemàtiques i tal. I per tant, aquesta és una cosa a tenir en compte, perquè segurament que és un dels dubtes que teniu molts de vosaltres, a veure com anirà el curs que ve, si serà presencial o si serà virtual, i el que us puc dir és que el màster es prioritzarà la presencialitat, i en general a tota la Universitat de Girona es prioritza la presencialitat, i l'avantatge del màster és que com que és un grup reduït d'estudiants, segurament la majoria de les sessions de classe es faran presencials. Per donar-vos uns números una miqueta més concrets,
si de cada assignatura hi ha 5 sessions, 5 tardes de classe, 5 setmanes, doncs una d'aquestes setmanes serà no presencial, però les altres 4 seran presencials físicament a la facultat. La docència, pròpiament, el que són classes, es faran des d'octubre fins a principis de maig. Després, el mes de maig es deixa, no hi ha classes perquè els estudiants us pugueu dedicar a donar una bona empenta a la finalització del treball de final de màster, i l'horari del que són les classes presencials, que tant si són físiques a la universitat com si són a través de sistemes de videoconferència, de sistemes telemàtics, seran en aquest horari que teniu aquí, que és de les 16:35, o sigui, de les 4:35 a les 2:45 del vespre. Normalment tindreu unes, ara ho veureu, unes quantes, 3 o 4 tardes de classe a la setmana, potser algunes setmanes 3, potser algunes setmanes 4, potser algunes setmanes en tindreu 2, perquè segons quines optatives agafeu, en funció de com està organitzat, potser algú en alguna setmana li tocarà venir només un parell de vegades. El calendari del màster de l'any que ve l'estem elaborant, i segur que abans de les matrícules, que les matrícules comencen el 22 de juliol, doncs abans de les matrícules segur que estarà ja públic aquest calendari, per tant també es podrà veure com s'organitza la docència, quins dies hi ha classe, etc. El màster també inclou unes visites d'estudis, que això normalment ho fèiem, era un petit viatge, o aquest any, per exemple, hem anat a Barcelona a veure diferents centres, i després inclou també seminaris amb professorat, Perdoneu, sento alguna cosa? Hi ha algú que té el micro engegat? És que si no se sent soroll de fons. Gràcies. Les jornades i conferències que diu aquí es refereix a unes jornades que fem, també aquest any les hem fet el mes de març, en què venen professionals d'escoles i d'altres centres a explicar-nos les seves experiències, explicar-nos experiències concretes d'educació inclusiva, i després també, al final de curs, amb les presentacions orals, normalment el que fèiem era com unes jornades, com si fos un petit, unes jornades en què cada estudiant presenta la seva comunicació, en aquest cas la comunicació és el treball final de màster. Aquest any això no ho hem pogut fer perquè hem hagut de fer les presentacions, o farem les presentacions de forma telemàtica, però esperem que el curs vinent potser es pugui mantenir, o si no, doncs haurem d'adaptar-ho, d'acord? Ara, aquí tinc un bloc que són les assignatures, no les llegiré, però sí que volia comentar-vos algunes cosetes. Hi ha alguns blocs, algunes assignatures, aquestes són de 3 crèdits, són curtetes, són aquestes que són blocs de 5 setmanes, que són generals, que tenen a veure amb els plantejaments una mica més teòrics, temes de polítiques i legislació. Hi ha un bloc sobre metodologia d'investigació, hi ha un altre bloc que es parla de temes de lideratge, innovació i també de la transició a la vida adulta. Aquesta és una de les assignatures que tracta més enllà, que passa més enllà de l'escola. Després hi ha un bloc que és sobre diversitat cultural, social i diversitat lingüística, que és perquè en el màster tractem l'atenció a la diversitat, però no parlem només de discapacitat, sinó també de la diversitat relacionada amb aspectes culturals, socials i lingüístics, i per tant aquestes assignatures fan èmfasi en aquest aspecte. Després hi ha un altre bloc d'assignatures que se centren en discapacitats específiques, com atendre l'alumnat amb discapacitat intel·lectual, amb discapacitat neuromotora i sensorial, i amb trastorn generalitzat del desenvolupament, autisme. Això seria un altre bloc. I després hi ha un bloc d'optatives, que són 3, de les quals l'estudiant n'ha d'escollir 2. Aquestes són més llargues, tenen en lloc de 6 setmanes en fem 9, o sigui, 9 sessions, que poden ser 9 setmanes o poden ser menys, perquè en algun cas es fan 2 sessions a la setmana. Són les de relacions i conducta a l'aula, dificultats d'aprenentatge i altres capacitats, i família, interculturalitat i aula multilingüe.
Dintre de dificultats d'aprenentatge es fa una part de dificultats en matemàtiques i una altra de dificultats en llengua i una petita part d'altres capacitats que també es comenta. I finalment hi ha les pràctiques externes, que ara us explicaré una mica com funcionen, i el treball final de màster, que és una altra assignatura i que també s'ha de fer el mateix any, sempre i quan es faci el màster sencer. Clar, us he dit, les classes són a les tardes. El que passa que heu de tenir present que hi ha unes pràctiques i aquestes pràctiques, si hi ha classes a les tardes, doncs s'hauran de fer els matins. Són unes pràctiques no gaire llargues, no tenim més possibilitat de fer el que diu aquí, que són unes 100 hores de pràctiques d'estada en un centre o en un grup d'investigació, dels que estan treballant a la Universitat de Girona vinculats a temes, a les temàtiques del màster. Aquestes 100 hores de pràctiques es fan en 2 o 3 dies a la setmana, precisament perquè es fan simultàniament a les classes, doncs s'han de fer, no ens convé fer-les cada dia, sinó que es fan unes pràctiques de 2 o 3 dies a la setmana. Això s'acorda amb cada estudiant, amb cada tutor i amb cada centre de pràctiques, d'acord? On es poden fer pràctiques? Doncs, evidentment, en escoles, però també hi ha altres tipus de serveis en els quals es poden fer pràctiques, que, per exemple, en serveis que treballen amb persones amb discapacitat, amb diferents entitats o associacions, que poden estar dins del sistema educatiu o fora del sistema educatiu. El que faig jo com a coordinadora és que parlo amb cada un dels estudiants, mirem quin és el perfil de la persona i els seus interessos i intentem buscar un lloc de pràctiques que s'adapti. És a dir, si un estudiant no ha fet el grau d'educació infantil, doncs no li recomanaré que vagi a fer pràctiques en una escola. Primera, perquè no podrà anar-hi a treballar. Llavors, tenint en compte que les pràctiques a vegades també són una via per afavorir la inserció laboral, doncs ha de ser que hi vagi en escoles algú que ja tingui la titulació prèvia d'educació infantil i primària. En altres àmbits, com el que us deia, hi ha hagut persones fent pràctiques en centres que treballen amb persones amb discapacitat intel·lectual, hi ha hagut gent fent pràctiques en fundacions que treballen en l'àmbit més de treballar en grups vulnerables i amb algun projecte concret de formació de joves sobre temes de cohesió social, convivència, en l'àmbit d'instituts. Hem tingut gent fent, aquest any, una persona fent pràctiques a l'Hospitalària del Trueta. Tenim, que no sé si seran possibles aquestes fer-les l'any que ve, aquesta concreta que us he comentat, però aquest any sí que ha sigut possible. I també hi ha possibilitat d'obrir nous convenis, diguéssim, en funció una mica dels perfils dels estudiants i dels seus interessos. Això una mica perquè us feu una idea de les pràctiques. També hi ha possibilitat, com us deia abans, de fer pràctiques en un grup d'investigació. Això normalment ho sol escollir persones que tenen un cert interès o que s'han plantejat que potser els agradaria fer el doctorat, doncs abans de fer el doctorat veure com és la feina en un grup de recerca, col·laborar amb aquest grup, participar en les activitats, és una qüestió que pot ajudar a acabar de prendre la decisió i veure una mica en què consisteix. O si és algú que ja ha fet moltes pràctiques i té ganes de fer una cosa diferent, doncs bé, que hi ha possibilitats, d'acord? L'avantatge que sigui en un grup reduït és que jo puc orientar a cada estudiant una mica en funció del que parlem i del que convé, no? Si fóssim molts, això seria molt difícil, però al ser un grup com a màxim 30, normalment hem sigut uns 25 o així, doncs es pot fer aquesta feina. També us comentava aquí el tema de les beques i ajudes, només perquè sapigueu que si aneu a la pàgina de la universitat, de màsters, veureu que hi ha un enllaç a les beques i ajudes i us volia comentar que de moment hi ha oberta una convocatòria de beques que aquesta, potser els que esteu ara connectats i connectades, potser no és la que més us interessa perquè és per estudiants que han fet els estudis en universitats estrangeres, però s'obrirà pròximament, no sé exactament quan, però ja està anunciat a la pàgina de la universitat, una convocatòria de 78 ajudes per la matrícula d'estudiants de màsters, específica per estudiants de màsters. Aquestes ajudes cobreixen bàsicament la matrícula, no són ajudes ni per allotjament ni per desplaçaments.
I a part d'aquestes ajudes, que són específiques per màsters, també es poden demanar, evidentment, les ajudes d'equitat, les ajudes del Ministeri, de totes les beques, perquè com que és un estudi oficial, es pot demanar, si heu tingut beca en el grau, podeu continuar tenint beca en el màster. Passa que us volia comentar específicament aquestes perquè segur que no són tan conegudes i que podeu estar al cas. Aquestes 78 són 78 per tots els màsters de l'UDG, per tant, dependrà de quanta gent ho demani, dependrà dels vostres expedients també acadèmics. I ja sortirà la convocatòria, podreu veure les bases, que és el que exactament es demana. Ja per anar acabant, on es realitza el màster? Doncs el màster es fa a la facultat. Aquí teniu una foto de la facultat, que ara de moment jo fa temps que no la veig, perquè estem treballant des de casa, però l'any que ve sí que el curs que ve ja la podrem trepitjar. Llavors, és la Facultat d'Educació i Psicologia. No us he comentat res del professorat, en tot cas podria afegir que el professorat hi ha una combinació de professorat que està a temps complet a la universitat i alguns professors que són associats, que són professors associats vol dir que estan treballant en un altre lloc, per exemple en escoles, tenim uns quants, i que ells venen després a la universitat i fan aquesta col·laboració fent alguna assignatura específica que correspon al seu perfil. La persona que fa l'assignatura sobre la intervenció educativa en alumnat amb trastorns neuromotors i sensorials és una persona que treballa en una escola que atén a nens i nenes amb paràlisi cerebral. La persona que fa l'assignatura sobre trastorn generalitzat del desenvolupament és una persona que ha treballat i que té un servei dedicat, ell treballa fora de la universitat amb un servei dedicat a atendre famílies i persones amb autisme. També tenim persones que col·laboren amb el tema de dificultats d'aprenentatge que també estan treballant en escoles. Per tant, hi ha una combinació. Intentem que hi hagi una combinació de diferents tipus de professorat que creiem que és enriquidor. En tot cas, això després, si la Sònia vol dir alguna cosa, ho comentarà. I finalment només dir-vos, la primera diapositiva que us havia posat, que era l'última, que és on podeu trobar informació, bàsicament si aneu a la web de la universitat, a màsters, trobareu aquí informació també d'aquest màster i de la resta. I bé, tenim, si voleu escriure'm a mi, aquesta és l'adreça del correu electrònic, la coordinació del màster i també teniu, si voleu, ens podeu seguir al Twitter, que aquí teniu l'adreça de Twitter. Per la meva banda, jo havia preparat aquesta presentació, ara deixo de compartir pantalla i els que vulgueu podeu fer les preguntes que convinguin, intentarem respondre's també com sapiguem, podeu preguntar a mi, podeu preguntar a la Sònia, que ja us he explicat que és una estudiant que acaba ara el màster, us pot donar una visió complementària a tot això que jo he explicat i segur que m'he deixat coses de manera que ara ho podeu anar preguntant. D'acord? Si algú vol preguntar, que obri micro o que ho faci pel xat i a mesura que vagi veient també aniré responent. Hola, jo tenia una pregunta. Digues. En el tema de la prematrícula, quan la fem, no te diuen si t'hi ha la plaça o no. A veure, el procés va de la següent manera. Primer feu una preinscripció, no una prematrícula, sinó una preinscripció, d'acord? Aquesta preinscripció, simplement és important, s'ha de fer obligatòriament per qualsevol màster, d'acord? Aquesta preinscripció vol dir que us doneu una sèrie de dades, us demanen uns documents i vosaltres heu de fer un pagament que em penso que són al voltant de 30 euros. No sé el preu exacte, però va al voltant d'aquí. Això vol dir que hi ha una revisió de la documentació que portareu, heu de presentar una carta de motivació, el currículum i també l'expedient acadèmic. Si sou estudiants de la Universitat de Girona, l'expedient no caldrà perquè ja directament s'agafa, ja el teniu a la universitat. Si sou estudiants d'un altra universitat, llavors sí que heu de fer arribar aquesta documentació. Després també demanen el DNI. Clar, jo el tema de preinscripcions no el porto jo. Jo porto, diguéssim, el que és la coordinació pròpiament del màster. Però sí que us demanen aquesta documentació que us he dit
I llavors, a partir d'aquí, per exemple, ara està obert el període de preinscripció i s'acabarà el dia 21 de juliol, aquest període de preinscripció. A partir del 22 de juliol es començaran a acceptar aquestes preinscripcions. Per tant, fins a finals de juliol no sabreu ben bé si esteu acceptats o no. Suposo que estic dient bé. Deixeu-me que ho consulti, perquè ara no sé si m'he liat jo amb les dates i no voldria dir-ho malament, però les dates que teníem de preinscripció les tindreu, a veure, un segon. Si aneu a la pàgina de màsters hi ha un lloc que diu guia d'accés i allà teniu el calendari de les preinscripcions. I en aquest cas, en tots els màsters, hi ha un termini, si ja us ho deia bé, fins al dia 21 de juliol, que ara tenia el dubte, i a partir del 22 de juliol hi ha l'acceptació. Llavors, a partir d'aquí ja es rep un correu, si esteu acceptats, rebeu un correu automàticament en què us diu quin és el procediment que heu de seguir per la matrícula. Llavors, la matrícula la podeu fer fins al 30 de juliol, es fa de manera no presencial, la podeu fer automatrícula, que es diu, i si no, també es pot fer al setembre. Però diguem que fins al 22 de juliol els que us preinscriviu ara no sabreu si esteu acceptats. Per això us deia abans també que abans de la matrícula, que seria el 22 de juliol, sí que ja se sabran els horaris en concret i tal. Que us he avançat una mica el què, però que hem d'acabar de revisar amb el professorat. D'acord? Vale, merci. M'he explicat, sí? Val. Alguna altra pregunta voleu fer? Segur que m'he deixat coses que us interessa saber. Vale, jo volia... Perdó. Digues. Hola, soc l'Ari. D'acord. Volia preguntar també relacionat amb la preinscripció, però anava més sobre el tema de la reserva. Que, clar, jo m'ho vaig mirar bé i vaig veure que les dates de la reserva ja havien passat. Sí. Però no té res a veure, no, lo de la reserva, perquè jo, per exemple, no l'he fet. No, la reserva és que hi havia un període de preinscripció que era ara abans del 20 no sé què de maig. Llavors, la gent que s'ha preinscrit en aquest període, hi ha un període d'acceptació també, d'acord? Llavors, s'accepten les persones que ja tenen tots els papers. Clar, la gent que, per exemple, que veu ara el grau ara, no podíeu fer la preinscripció. Bé, podíeu fer la preinscripció, però consta que està en tràmit perquè us falta l'última documentació, no? Llavors, la reserva de places per la gent que es matricula, que es preinscriu abans, en el primer període de preinscripció, i que es vol assegurar la plaça, diguéssim, i diu, doncs jo fa un pagament, que ja està estipulat quin preu és i tal, que és per reservar la plaça, diguéssim. La gent que no ha fet el pagament d'aquesta reserva torna a entrar en el segon període de preinscripció, vull dir, continua estant preinscrita, no ha pas de tornar a pagar la preinscripció, però llavors, per tant, no passa res que no hi heu fet cap prereserva. Això només és una qüestió que va bé si la gent es vol preinscriure molt abans i vol pagar. També es fa, sobretot pels estudiants que són de fora, habitualment, que poden venir d'Amèrica Llatina o així, que necessiten saber molt aviat si estan acceptats en un màster per tramitar tots els temes de visats, etc. I per això també es fa d'aquesta manera. Vale, doncs merci. Digues. No dic res, que ho vaig veure i em va agafar un telele i em pensava que no em podria apuntar. No, tranquil·la, es pots preinscriure i no hi ha problema, d'acord? Molt bé. Què més? No sé si la Sònia vol afegir alguna cosa, el que jo he comentat, alguna cosa que tu creguis que els aniria bé sabent els estudiants que puguin tenir interès a fer el màster el curs que ve, no sé, Sònia? Sí, no sé si teniu alguna pregunta en concret del màster, algun dubte o així que us pugui resoldre. Hola, sóc l'Anna. Hola. A mi m'agradaria saber una mica si s'aprofunditza més amb les coses. Jo, per exemple, jo soc de doble titulació d'infantil i primària i estic molt interessada en aquest màster perquè en el grau quasi no hem fet res, hem fet molt poca cosa. I m'agradaria saber si s'aprofunditza més en els temes de l'atenció a la diversitat, sobretot pel que fa a discapacitats i així. Potser la Sònia pot dir el seu punt de vista, no? Perquè tu, Sònia, havies fet educació primària, no? Sí, jo vaig fer educació primària i vaig fer la menció de necessitats educatives
I precisament vaig fer el màster per aprofundir en aquest tema perquè també amb el grau, tot i havent fet la menció, et quedaves una mica coixa, no? I jo crec que sí que s'acaba aprofundint bastant i sobretot hi fa molt pel que ha dit la Judit, que hi ha molts professors que estan en actiu fent de mestres i vulguis o no t'aporten sempre les seves experiències i tot això, que crec que és la manera amb la que aprens més. I fins i tot amb un professor vam anar a veure el centre on treballa i tot això i els alumnes, vull dir que l'experiència aquesta més vivencial jo crec que també és la que et permet aprofundir-hi més. D'acord, merci. I, clar, puc afegir, no? A veure, aprofundir, com diu la Sònia, segur que s'aprofundeix, perquè es dediquem un any, un curs, ben un any, a pensar, a reflexionar, a fer exercicis, a veure coses relacionades amb l'atenció. A veure, amb l'atenció a la diversitat, però des d'aquesta perspectiva una mica de la inclusió, no? Clar, mai ho aprendrem, o sigui, per més que féssim cursos, mai ho aprens tot. És a dir, això també siguem conscients que com a futurs professionals hi ha una cosa que se'n diu la formació contínua, que no vol dir fer mil màsters, sinó que un en funció del que es va trobant ha de buscar els recursos. Però d'alguna manera el que pretenem amb aquest màster és que dediqueu un curs a veure i a reflexionar sobre el que implica l'atenció a la diversitat. Clar, parlem també de drets de les persones, dels infants, de les persones amb discapacitat, i justament el tema de la discapacitat és, jo diria, no sé si la Sònia està d'acord, però jo diria que és un dels que es tracta més, no tant amb la idea d'explicar, què és la síndrome de Down, què és el trastorn, no sé què, no és aquesta la idea, perquè justament l'educació inclusiva parteix de la base d'una cosa que ens pot semblar d'entrada molt utòpic, però que té una base de drets humans, diguéssim, que és que tots els nens han de poder estar inclosos en els centres educatius i rebre l'atenció necessària. Després ja, tots els debats i això, en el màster ja van sorgint també al llarg de les diferents sessions. Per tant, ja dic, potser no et facis tant la idea que et començaran a explicar un catàleg de característiques en funció de diferents tipologies, perquè a més que hi ha moltes dintre de... O sigui, dues persones amb síndrome de Down poden no tenir res a veure una amb l'altra, no? Poden tenir alguna característica similar, però la resta, cadascú té la seva personalitat, les seves necessitats diferents, Per tant, no sé si això, Sònia, estàs d'acord amb mi, però la idea és aquesta. Llavors, l'aprofundiment ve més per aquesta, per veure això, també què podem fer, què podem plantejar per atendre a tots els alumnes, i poder fer es parla de disseny universal, es parla de diferents coses. Evidentment, que sortireu del màster sabent-ho tot, no, però ni d'aquest màster ni de cap. O sigui, és un pas més que ens ajuda a aprofundir, que ens ajuda a tenir més recursos, però, evidentment, amb això vull ser molt sincera també, perquè igual com quan acabes, tu mateix ho deies, acabo el grau d'educació primària i tinc la sensació que em falta alguna cosa, que no, també acabaràs el màster i tindràs aquesta sensació, però aquí ja hi ha després la feina de tenir experiència, de poder, davant de les necessitats, tenir més elements per com enfrontar-se a aquestes necessitats o que poden anar sorgint al dia a dia, a la feina, en una escola, etc. No sé si t'hem respost, però... Sí, o sigui, en veritat és la visió que tenia sobre aquest màster. Esperava que fos això, per tant, genial. Perfecte, doncs a veure si ens veiem el curs que ve. Espero. Què més? Algun altre dubte? Encara que siguin de coses molt pràctiques també, perquè per això estem aquí fent la presentació. Vull dir, a part de l'enfocament, no sé, dubtes de... Ara se m'acut una cosa que no he explicat, però que potser a algú li interessa, no sé si a algú de vosaltres li interessa, però el que també es pot fer, si algú està treballant, per exemple, és fer el màster en 2 anys. És a dir, tingueu en compte que un màster de 60 crèdits, un any de 60 crèdits universitaris, és temps complet. Això vol dir que no temps complet de classes, evidentment, però que a part de les classes hi ha treballs, exercicis que s'han de fer, hi ha unes pràctiques, s'ha de fer el treball final. Llavors, jo sempre la gent que diu que està treballant o que té una feina que està treballant, diem, no amb una feina puntual o de poquetes hores, sinó que està treballant a temps complet,
és molt difícil fer seguir les dues coses alhora i fer-ho mínimament bé, no? Llavors, el que sapigueu que hi ha la possibilitat de fer-ho amb 2 cursos. L'única condició que posa la universitat és que el primer any us matriculeu a 30 crèdits, que seria mig màster. Llavors, si algú dels que esteu aquí, que no ho sé, està pensant que aquesta pot ser una possibilitat, sí que després, ha de fer el mateix procés, la preinscripció i tal, però després, abans de la matrícula, sí que m'interessarà parlar amb la persona perquè jo puc orientar sobre quines són les assignatures que és millor fer el primer any i quines és igual fer-les el primer que el segon any, una mica per organitzar el pla, també en funció de la disponibilitat i tal. Per tant, és una opció que no l'he comentat i que potser, no sé, si algú o coneixeu d'algú que pot estar en aquesta situació, doncs també és possible, amb 2 anys o amb 3. És a dir, mentre el primer any siguin 30 crèdits, després es pot anar fent més. A veure, la majoria de la gent ho fa en un curs, perquè la majoria dels estudiants que tenim són estudiants que han acabat el grau el curs anterior o 2 cursos anteriors i, per tant, han decidit dedicar un curs a això, no? Tot i que també n'hi hem tingut, aquest any la Sònia ho sap, que hi ha nous estudiants que han trobat feina i que han anat compaginant, però d'aquests estudiants n'hi ha alguns que han fet només mig curs i que aquest any que ve acabaran la part que espero que acabin la part que els hi falta. Què més? Teniu alguna altra? Estic pensant si hi ha alguna cosa que no he dit i que us podria ser d'interès. I ara mateix no se m'acut què més, no? Abans he dit una cosa, que abans he dit que les classes s'acaben aquest any concretament, aquest curs vinent s'acabaran el primer dilluns de maig. El maig el deixem lliure sempre perquè intentem que sí, per això, per acabar el treball final de màster, però per acabar, no per començar al maig, perquè no hi ha temps en un mes, no? Llavors el treball es comença molt abans o bastant abans i després el mes de maig, doncs, com que no hi ha classes, doncs els estudiants poden dedicar més temps a fer una bona apretada en el que és el treball final de màster. Aquesta seria una mica la idea. I després, abans també he parlat molt ràpidament d'aquestes activitats que no són pròpiament les classes del màster, però que també fem, que us comentava, cada any intentem fer una sortida que depèn dels anys i dels diners que tenim, doncs es pot fer en un lloc o altre. Un any vàrem anar a Bilbao, un altre any vàrem anar a Perpinyà, un conveni que teníem, i aquest any passat el que vam fer va ser anar a Barcelona 2 dies, però en tot cas la Sònia també pot dir, no sé si vas venir tu, Sònia, no recordo. No vaig venir al final, que treballava, sí. La idea d'aquesta sortida és poder veure in situ, parlar amb professionals i veure una miqueta escoles on estiguin duent a terme experiències, ja siguin organitzatives, ja siguin experiències concretes, que estan fetes des d'aquesta perspectiva més de l'atenció a la diversitat des de la perspectiva inclusiva. Normalment això té un petit cost. Nosaltres, per exemple, aquest any hem anat a Barcelona, nosaltres des del màster vam pagar l'autobús i l'única cosa que el que és l'allotjament ho van pagar els estudiants, però ho fem en un alberg, de manera que els va costar, penso que 16 euros, l'allotjament, o 16 o 20 euros com a molt. I això és una cosa, clar, jo no sé, jo el que no us puc dir ara és si el curs que ve, amb la situació que encara estem així, si això serà possible, haurem de buscar una via alternativa de fer aquest tipus d'activitats, però en aquests moments no ho desconec. El mateix amb el que són les jornades. Normalment també cada any fem unes jornades, en aquest cas són professionals que venen a la facultat i que ens parlen d'experiències concretes, ens les presenten i podem parlar amb ells. Duren 2 dies, en aquest cas sí que normalment fem un dimecres a la tarda i un dijous matí i tarda. És una cosa de veure altres persones, que no són els professors del màster, que també estan duent a terme experiències. La idea és parlar d'experiències, no de teories, sinó d'experiències. Què s'està fent, com s'està treballant, que estem a venir, que treballàvem en una escola bressol, o una persona, per exemple, que ens va parlar d'un tema que no tractem en el màster i que estaria bé tractar, però no, que és de tot el que és el tema LGTBI i com
una mica donar una mica la visió del que és el tema de la identitat sexual i com treballar, perquè en el fons també és una diversitat que ens trobem a les escoles, als instituts, i pot donar una mica de perspectiva, va ser una cosa molt puntual, però bé, va servir per tractar un tema que en el màster o que en les assignatures en concret no apareix. I intentem fer coses complementàries. Per això, les assignatures optatives, en comptes de tenir 10 sessions, en tenen 9, i d'aquesta manera, vull dir que són activitats que també formen part de la docència, encara que no les posem a sota del paraigües d'assignatures concretes. I també normalment el que també fem és que ve un professor visitant d'una altra universitat. Aquest professor visitant fa algunes sessions en el màster i moltes vegades són professors estrangers, de manera que aquestes sessions sovint es fan en anglès. Aquest any no ha estat així, la Sònia us ho pot dir, perquè la persona que ha vingut és una persona que treballa a Irlanda, en una universitat irlandesa, però que ella d'origen és de Navarra, d'Espanya, i per tant va poder fer les classes en castellà. Però altres vegades hem tingut professorat que és d'altres països i per tant les classes es fan en anglès. Això vol dir que heu de dominar molt l'anglès? Si ho domineu millor, són 2 classes, ja intentem també donar suport i que la gent pugui seguir les sessions, tampoc són moltes, però sapigueu també que us podeu trobar. Jo aquest any ara no us puc dir qui vindrà ni si serà en anglès o en castellà o què, però sí que sapigueu que intentem fer altres activitats una mica fora o de les assignatures o, en aquest cas, que són professors visitants, fan alguna de les sessions d'algunes de les assignatures en funció de quin sigui el contingut que es tracti. No sé, com ho veieu? Us heu connectat perquè esteu interessades? Algunes ja ho heu dit, a fer el màster? Algú s'ha connectat per veure quin pas s'hi dona? O teniu alguna intenció? Teniu no cal que em dieu ara si us voleu inscriure o no, però és un màster que creieu que us pot interessar o veieu que no? Teniu alguna altra pregunta també? Us he preguntat jo a vosaltres, perquè sou poquetes. Però si algú vol dir alguna cosa o comentar alguna cosa, no? Doncs bé, espero que us animeu, que us hagi semblat interessant el que fem en aquest màster, que aquest any encara serà una miqueta especial pel que fa als estudis universitaris, però, com us he dit, el calendari amb el que estem treballant actualment, que segurament és el que acabarà tirant endavant, és que el 80% de les classes siguin presencials a la universitat. No sé si això per alguns és més inconvenient o menys, però en tot cas el màster està aprovat des d'una perspectiva presencial, o sigui, la programació del màster aprovada pel Ministeri i per l'ACO és presencial i donat que serem un grup reduït d'estudiants, intentarem mantenir el màxim de presencialitat, sempre si les circumstàncies ho permeten. En tot cas, aquesta és la intenció i així ho programarem, d'acord? Si no hi ha res més, jo m'acomiado i qualsevol cosa que necessiteu o que vulgueu, doncs ho pregunteu. Jo ara tanco la gravació i si de cas hi ha algú que tingui encara alguna pregunta ho podem plantejar, d'acord? Gràcies per ser-hi i ens veiem aviat per la universitat i fent el màster.